Ens hem trobat en nombroses glaçades aquest matí de dissabte a la zona interior de Catalunya i, com podem observar, aquest gebre a la zona de la comarca de l'Urgell. També vegin les restes de la nevada que va caure el cap de setmana passat a la zona del Llis Clareny, que va deixar aquesta bonica imatge. Pel que fa a la precipitació acumulada prevista, com queda molt clar aquest mapa, pot ploure a qualsevol punt de Catalunya, encara que les zones on es podria acumular més són aquestes zones, on podrien superar el llindar dels 20 litres per metre quadrat, i també, com hi haurà aire a l'altura, no neguem la possibilitat de que pugui nevar. El diumenge 14 de gener, per la nit, com hem dit anteriorment, molt probablement plogui, encara que sembla que les precipitacions més fortes marxaran, però no desapareixeran i podrien deixar algun rosat a algunes hores al prelitoral central. També el que caldria destacar per la tarda és que podria nevar algunes zones, com per exemple que seria el Pirineu i el Prepirineu, i també a unes cotes mitjanes d'uns 800 metres. Per tant, el clima, per lo general, serà molt fred i amb màxims hivernals. Pel que faria un avís de neu, a aquesta zona, a les zones d'uns 1.300 metres, la cota de neu podria superar els 20 centímetres, per tant, caurà precaució. Pel que fa la predicció a mitjà termini, el dilluns les temperatures seran més estables i apareixerà més el sol, encara que al Pirineu encara podrà haver-hi alguna nevada pel temporal que ha hagut anteriorment, i pel dimarts les temperatures per lo general seran bastant estables, encara que el vent podrà reforçar-se, encara que per lo general tots 3 dies tindran un clima molt semblant amb temperatures molt més estables, com es pot veure en aquesta línia. Servei de Meteorologia de Catalunya, Joel Martínez.